Bàsicament, hi ha hagut a la reunió de la Comissió Executiva d'aquesta tarda dos temes fonamentals, que són el diàleg estable que volem mantenir amb Convergència i Unió i amb el Govern de Catalunya i, d'altra banda, el ple monogràfic que proposarem sobre polítiques d'austeritat. En primer lloc, com vostès saben, el PSC, després del darrer congrés, ha optat per fer una política de mà estesa en el Govern de Catalunya, per fer una política de mà estesa també a Convergència i Unió com a partit, per fer una oposició en positiu i amb responsabilitat, sent conscients com som de la situació de greu crisi econòmica que pateix el país i de totes les mesures que s'han de prendre des de l'àmbit polític per compensar o esmorteir els efectes negatius que té la crisi sobre els sectors socials més febles i sobre les polítiques de reactivació econòmica i de creació de llocs de treball que pensem que s'haurien d'impulsar des del govern de Catalunya. Per tant, és des d'aquesta òptica de responsabilitat i d'oposició en positiu que el PSC, o més concretament el seu primer secretari, Pere Navarro, amb la conversa que va tenir amb el president Mas, van acordar establir una comissió bilateral que canalitzés un diàleg permanent, esperem que franc, i molt important, a mig termini, sobre les polítiques estratègiques de fons que pensem que necessita el país per sortir de la crisi, per crear ocupació i per evitar els mals que està creant, com deia abans, sobre els sectors més febles de la societat. En aquest sentit, part de l'acord va ser que fos paritari i que hi hagués quatre persones que tenen a veure amb els àmbits del document que el PSC va entregar per la mà del primer secretari al president de la Generalitat. Quatre eixos que els recordaré eren el de la distribució equitativa per sortir de la crisi, és a dir, repartir les càrregues de la sortida d'una forma equitativa, fonamentalment per la via fiscal. En segon lloc, un paquet de mesures de polítiques de reactivació econòmica i de polítiques d'ocupació. En tercer lloc, de com preservar el nostre model de serveis públics bàsics. Fonamentalment estem parlant de l'educació i de l'ensenyament. I en quart lloc, la cohesió territorial, tot allò que fa referència a infraestructures i les polítiques de reequilibri territorial entre el món rural i el món urbà. Relacionat amb aquests quatre àmbits, la Comissió Executiva, a proposta del primer secretari, ha proposat que pel PSC vagin a aquesta comissió bilateral els següents companys i companyes: l'Antonio Balmón, que és secretari d'Acció Política, el company Manel Bustos, que és el secretari de Política Municipal, el company Joaquim Nadal, que és el president del grup parlamentari, i la companya Rocío Martínez Sampere, que és la portaveu d'Economia i la secretària d'Economia del PSC. Nosaltres hem tingut la voluntat com a partit en aquesta nova etapa de no només establir aquesta relació estable, franca, de diàleg, en positiu, exercir la nostra responsabilitat com a principal partit de l'oposició que som, sinó de també portar la veu i les propostes de la societat civil, dels agents socials i econòmics i de tota aquella gent que està fent una feina important des de la societat civil i que té una vinculació directa també amb la crisi i amb la sortida de la crisi. Per tant, el primer secretari també ha proposat que per preparar aquestes reunions i aquestes sessions que s'hauran de tenir en les properes setmanes, el PSC obrirà una ronda de contactes, començant, com ha fet avui, pels secretaris generals dels sindicats majoritaris, amb membres de la societat civil, amb representants de l'empresariat, de la patronal i d'entitats de relleu significatiu en el país per poder abocar també en aquesta comissió bilateral les propostes que siguin escaients. Citaré com a exemple que el proper dijous tenim la reunió que fem a l'inici del període de sessions al grup parlamentari i de forma excepcional a la primera part d'aquesta reunió hi participaran justament els secretaris generals dels sindicats majoritaris i també representants del món econòmic i empresarial, justament per fer aquesta feina de canalitzar propostes de la societat civil.
Això pel que fa a la comissió bilateral PSC-CiU o PSC-Govern de Catalunya. El següent punt ha estat justament, i vinculat a això últim que us explicava, de canalitzar les propostes de la societat civil, la proposta de ple monogràfic sobre les polítiques d'austeritat. Nosaltres hem mostrat la nostra preocupació reiteradament, com una gran part de la socialdemocràcia europea, en l'eficàcia de les polítiques d'austeritat per sortir de la crisi. De moment, el resultat que tenen aquestes polítiques és més depressió econòmica, de fet, l'amenaça d'una nova recessió econòmica, retallades sobre els serveis públics i més atur. Aquest és el balanç que, de forma provisional, podríem dir que tenen les polítiques d'austeritat. Nosaltres volem parlar d'això. Volem parlar de l'estratègia i volem fer en positiu i en propositiu, si ens permeteu. Però volem fer un debat a fons en el Parlament sobre quines són les millors polítiques d'austeritat per no fer o per sortir d'aquesta mena d'espiral negativa a la qual estem instal·lats en aquests moments. Aquesta és la decisió que ha pres l'executiva. Nosaltres demà mateix entrarem una sol·licitud, ho podem fer en virtut de l'actual reglament del Parlament, en solitari, perquè tenim més d'una cinquena part dels diputats que requereix l'article 134, si no recordo malament, i farem aquest debat. Nosaltres proposem que sigui un debat que es faci abans de la celebració del debat final de pressupostos i esperem que les resolucions que volem adoptar, perquè sabeu que aquest ple després d'adoptar resolucions, que han de ser aprovades majoritàriament per la cambra, són unes resolucions d'obligat compliment per part del govern i siguin també unes resolucions de màxim suport i d'ampli consens dins del Parlament de Catalunya. Nosaltres pensem que hi ha un espai prou important per trobar aquest punt de trobada.